tots pensem en la mort, tots pensem que un dia arribarà, però quan ho veus que, i sí, doncs és una castanya que et canvia la vida absolutament. Però el març se'ns va per al món, per la Covid, no? I això ha estat una situació global, de desastre final global, que ens ha afectat a tots i ens ha paralitzat, no? Com un any doncs, terrible, un any molt, molt negatiu, perquè ens estem enfrontant encara amb una pandèmia, amb quelcom doncs, desconegut, que no acabem de conèixer. Però ens hem sentit molt abandonats i molt jutjats. Si s'han mort gent, ha sigut culpa dels treballadors. No? L'administració no va fer res, només feia que titulars i dir que hem de cuidar els avis, però no va fer res més. Però realment és un any doncs, que no voldríem pas que repetís. Hola, com esteu? Qui ho havia de dir? Fa cosa d'un any que un tros de roba com aquest, amb dos cordillets, tapant-nos el nas i la boca, es convertiria en un objecte essencial del nostre dia a dia. Com si fóssim atracadors de bancs. De fet, si fa cosa d'un any haguéssim volgut entrar en una oficina bancària amb la cara tapada d'aquesta manera, no només no ens haurien deixat entrar, sinó que segurament el personal de l'oficina hauria trucat a la policia. En canvi, avui, sense la mascareta, no es deixen entrar enlloc. El 2020 ha estat un any duríssim. Ha mort molta gent, gent que coneixíem, gent estimada, gent propera. I ha estat un any que ens ha canviat absolutament la vida. El que veureu a continuació és un resum de les notícies que s'han produït durant tot aquest any, notícies produïdes per l'equip d'informatius d'aquesta casa, curiosament, en un any on no hem tingut ni castells, ni espectacles, ni esports, on el món ha estat paralitzat, hem produït més notícies que en els mateixos mesos de l'any passat, de l'anterior o de l'anterior. Una prova que Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca, més que mai, ha estat on ha de ser, al costat de la seva gent. I això ho hem combinat amb testimonis de vilafranquins i vilafranquines que ens expliquen les seves reflexions i com han viscut ells, des de diferents àmbits professionals, aquest 2020, aquest any emmascarat. Espero que us agradi. Melcior, Gaspar i Baltasar van arribar a Vilafranca acompanyats del patge Raimon i el seguici reial per repartir caramels i regals per a tothom. Aquest dimarts, 7 de gener, s'ha celebrat la solemnitat de Sant Raimon de Penyafort, copatró de Vilafranca. El ple ordinari del mes de gener celebrat aquest dimarts ha centrat el debat entre govern i oposició. Èxit de la 10K de Vilafranca. A nivell popular s'hi van inscriure 1.500 atletes. Aquest diumenge la Rambla de Sant Francesc celebrava la festa del Xató de Vilafranca, marcada dins de la ruta del Xató. Dimecres a la nit es confirmava que els organitzadors del Mobile World Congress anul·laven l'edició d'aquest 2020 a causa del coronavirus. El president de l'Institut del Cava, Damià Deàs, i el president de Pime Cava, Pere Aguilera, han firmat aquest dilluns un acord d'unió. Dimarts al matí, 150 persones van participar a una de les caminades del cicle de passejades que programa la Diputació de Barcelona per a gent gran. L'arribada del coronavirus a Catalunya ha aixecat força alarmes i des de Salut de la Generalitat ha recomanat
demanar calma i usar les mesures preventives. Per primer cop, la jove de Tarragona repetirà presència a la plaça de la Vila en 2 anys consecutius. Es tractava d'una cita organitzada pel Casino Unió Comercial i l'Ajuntament de Vilafranca, en la que hi van participar un total de 30 carrosses i 10 comparses del Penedès i el Garraf. Els tallers de Vilafranca suspenen els assaigs generals fins a nou avís pel coronavirus. Del Departament de Salut va adoptar noves mesures en relació als centres de dia i a les residències d'avis. El comitè constituït per l'Ajuntament de Vilafranca per al seguiment de la fase d'alerta per l'epidèmia de coronavirus s'ha reunit de nou aquest dijous al matí. Des de dimarts passat, els supermercats de la comarca estan notant un augment significatiu del nombre de compradors com a resposta a la crisi del coronavirus. El govern de la Generalitat va anunciar aquest dijous tancar tots els centres educatius a partir d'aquest divendres per prevenir la propagació del coronavirus. L'hem viscut com un tsunami. Va fer trontollar tots els fonaments de la societat del benestar, en el nostre camp, doncs, de la medicina basada en l'evidència. Nosaltres ens creiem, doncs, que estàvem amb una certa seguretat, que teníem uns avanços tecnològics suficients com per ser molt forts, robustos i que res ens pogués fer tremolar d'aquest nivell, i ens va desmuntar tots els esquemes a nivell global i mundial. No? Si hauria de buscar una paraula, diria que ha estat un any de canvis, sobretot de canvis, no? A tots els nivells, a nivells professionals, a nivell també personal, a nivell de la comunicació, a nivell de tots els nivells, no? I també d'adaptació contínua, perquè ha estat com una carrera d'obstacles, però mantinguda, no? També de resistència, perquè ha durat i dura molt de temps, no? Tota aquesta situació. I jo diria que això és el que ha marcat el 2020. Per dir, molt complicat per oblidar, sobretot no tant per les restriccions que ha sofert tota la població, sinó per l'afectació de mildiu que hem tingut a la primavera, que va anar en paral·lel a la pandèmia pràcticament, i que del modo que evolucionava la pandèmia també anava plovent i anava evolucionant el mildiu. Llavors teníem doble pandèmia. No hem tingut jazz, no hem tingut festa major, però hem de pensar que els que tenim un local d'hostaleria allà al centre de la plaça Sant Joan som uns privilegiats. Tenim unes terrasses molt amples, molt grans, i aquí és més, l'Ajuntament encara ens ha donat una miqueta més d'espai per poder treballar. Ara bé, sé que la meva experiència viscuda aquest any no és el que està passant amb el gremi d'hostaleria, sé que hi ha gent que ho està passant molt malament, i considero que els polítics que tenim no han sigut, els polítics a nivell de Generalitat, de govern, no han sigut estar a l'alçada. No. Ha suposat que ens fessin tancar, que és una cosa molt salvatge, que no ens poguessin, no poguéssim fer la nostra feina, però ha suposat, doncs, haver-nos endeutar, que és una cosa que no estava prevista, per exemple. És la incertesa, no? El fet de que quan això comença no t'ho acabes de creure, el 13 de març et diuen que tancant tot i que t'has de quedar a casa i no pots sortir, penses que estàs vivint una pel·lícula i que no és possible. Després, nosaltres comencem a treballar amb cita prèvia, veus els carrers buits, deserts, no? I et crea com una angoixa, dir, és possible que això estigui passant? Però hi ha un punt que penso que hem de ser realistes, no? I hem de ser crítics. I ha sigut un sotrac molt bèstia per tothom. Vull dir, tota la fantasia aquella del tot anirà bé, no? Del moment del confinament, de tot canviarà, de sobte serem tots diferents, valorarem les coses i ens relacionarem d'una altra forma, jo ho poso una mica en dubte. Primer, clar, hi ha un punt que hem d'acceptar que les coses a vegades no van bé i que som vulnerables i que ens morirem i que malaltirem i que no és culpa tampoc nostra. Vull dir, a vegades passen coses molt tristes i molt dures a la vida. I també assumir-ho, no? Que això ho hem d'entomar i com hi fem front. No des d'un punt dramàtic, però és que som vulnerables, no som eterns i invencibles. Sobretot el primer que vam fer va ser fer tot el possible per salvaguardar la salut de tot l'equip de persones que composa l'empresa, també, doncs, de clients, amb totes les mesures de seguretat, de proveïdors, de tota la cadena logística, això era molt important, i més, doncs, amb aquest desconeixement, però també, com no, també salvaguardar, doncs, el futur de l'empresa, no? Tenim moltíssimes persones que estan a l'ERTE, que encara hi són, que algunes les hem pogut rescatar, però que això significa que la part emocional d'aquestes persones
està tocada, en molts casos porten molts mesos, alguns els hem pogut rescatar a una part parcial, i això a mi particularment m'afecta, perquè crec que quan tens aquestes trucades de quan podré incorporar-me i tu te n'adones que no hi ha prou activitat com per poder-ho fer, doncs a nivell professional potser em sento més afectat que a nivell familiar. Resulta que vam haver de tancar de seguida, tothom es va haver de confinar, van tancar tots els negocis no essencials i bé, vam tenir dues o tres setmanes molt complicades perquè ens vam haver de resituar. Primer de tot, per saber si érem essencials o no érem essencials. Resulta que sí, que els cellers érem essencials, per tant la nostra activitat tenia que continuar i bé, ens vam trobar que d'un dia per l'altre tota l'hostaleria tancada, tot un seguit d'empreses tancades i, esclar, tota la cadena de cobraments, pagaments, es va trencar completament. Els EPIs no arriben al cap de 3 o 4 dies després de fer-nos el PCR i de començar a donar positius, tant amb senyores com amb treballadors, com a la Mare Ràfols, hi ha una comunitat de monges que també hi ha algunes que queden afectades. A partir d'aquí, que tenim tants positius, la residència es transforma. Quan dic que es transforma és que hem de recol·locar les senyores, o sigui, les dones positives en una banda, per dir alguna cosa, i les dones negatives en una altra, sense contacte. Ens entren els EPIs no sabem molt bé com els hem de posar, ens posem els trajes aquests de buzos, els guants, els dobles, les mascaretes, totes aquestes històries, i passem la pandèmia com podem. Quan dic com podem és perquè es posen malalts tant els residents com els treballadors. Nosaltres teníem un model de funcionament que teníem molt clar, molt treballat, i això va saltar pels aires, no la base, però sí la manera de fer-ho, perquè de sobte ens vam trobar que havíem de protegir els nostres residents d'una amenaça que no coneixíem, que no sabíem gaire bé d'on ens venia, i anàvem aprenent també a protegir-los sense saber-ne massa, hem anat aprenent sobre la marxa. I això, a més, clar, sense descuidar el seu estat emocional, que evidentment per ells ha sigut molt dur, de sobte aïllats, habitacions, nosaltres tapades, no ens coneixien. Durant tot aquest temps que va durar, els grans perjudicats van ser les residents de la Mare Ràfol, bàsicament. Per mi són les heroïnes de tot aquest procés, perquè les van tancar les habitacions al mes de març i no van sortir fins ben entrant el juny, juliol, com aquell qui diu. I elles sí que han sigut unes campiones, han aguantat el que no està escrit per enlloc. A nivell d'administració general, de la Generalitat o de Sanitat o el que sigui, nefast. Fins i tot vam arribar a això, a dependre del govern central, en aquest cas, des del moment de l'estat d'alarma, totes les policies, fos estatal, autonòmica o local, passàvem a dependre de les instruccions del govern central. I sí, quan parlem des del primer moment del confinament per allà a segona setmana de març, doncs va ser dur el fet de corregir la gent. Fins i tot el primer que fèiem, per exemple, era gestionar les cues d'alguns establiments, perquè la gent no estava acostumada a fer cua fora, controlar que per la nit no hi hagués ningú al carrer i que es complís el confinament correctament. I, home, des de luego que la ciutadania, la immensa majoria, el comportament va ser exemplar. En personal, hi ha hagut moments que, bueno, que deies que volies que s'acabés ja la pandèmia, bueno, el 2020 en general, però també hi ha hagut moments bons, com quan vam poder tornar a sortir. I a nivell d'estudis, doncs, el batxillerat el vam salvar bastant, perquè l'escola es va organitzar bé. Després la CL va ser bastant dur, perquè era just quan es podia tornar a sortir i tothom anava a la platja i tot, i nosaltres, doncs, havíem d'estar estudiant tot el dia. Considero que serà un 2020 per la història, perquè a tothom, en el meu cas amb l'esport, ens ha afectat moltíssim. Tot el que són objectius que planteges durant l'any i a part aquest any que era any olímpic i paralímpic, doncs veus que tots aquests objectius se'n van davant teu, no? Llavors és un any complicat. Perquè vam haver d'acabar la temporada de pressa i corrents, de sobte ens vam deixar de competir i això econòmicament va ser una mica un dalt a baix, però els jugadors evidentment han de cobrar. Hem vist els ingressos, doncs, que han disminuït, no sé, un 70%. Perquè, evidentment, el soci que pagava, estem a un 30% de cobraments de socis, perquè, evidentment, no pots oferir el tenir l'estadi tancat, no poden entrar. I, evidentment, clar, els gastos són els mateixos i estem fent mans i mànigues per intentar tirar endavant. Evidentment, és un tema que costa molt.
ha estat una situació que ha constatat les diferències socials que ja sabíem que hi eren, no? I les ha accentuat. Aleshores, considero que des de tots els agents educatius hem de treballar molt fermament per salvar el que en el moment del confinament se'n va dir la bretxa digital, no? Però que és una bretxa social i ja hi estem treballant, però cal dipositar molts esforços. Estàvem dintre d'un bucle que realment a vegades ja feies les coses una miqueta per inèrcia. I al haver fet tot aquest peron, a mi personalment m'ha donat reflexions a nivell personal i a nivell professional. A nivell personal, perquè arribava a un punt que sempre semblava que només estava treballant i tenia apartada una miqueta el que és la meva vida familiar. I a nivell professional també arriba a un punt que també entres dintre d'un bucle, que sí, que sempre vas fent formacions, sempre vas fent coses, però a vegades no tenies el temps suficient com per parar-te, posar les coses en ordre, i com quan comencem de nou. Tenint en compte l'estat actual d'alerta i les mesures de prevenció i contenció vigents, l'Ajuntament de Vilafranca ha decretat serveis mínims per al seu funcionament. Carrers amb menys cotxes circulant, més facilitat per aparcar, disminució de persones passejant per la vila. Com era previsible, el coronavirus ha arribat a l'Alt Penedès, de moment amb 3 casos confirmats. Ara s'està en plena batalla de la lluita contra el virus. Hi ha 5 casos a l'hospital, un dels quals, malauradament, ha mort. Grans empreses amb seu a la comarca de l'Alt Penedès ja han comunicat expedients de regulació temporal d'ocupació als seus treballadors i treballadores. Des del decret d'estat d'alerta s'ha notat una forta baixada de clients a les farmàcies. Abans del decret, però, hi havia una gran afluència de gent que sobretot demanava mascaretes i gel higienitzant. A la Cultural Llibreria, situada al carrer Sant Joan de Vilafranca, han tancat seguint les recomanacions de les autoritats. L'estat d'alarma decretat pel coronavirus ha obligat a suspendre o ajornar moltes activitats. Una d'elles és la selectivitat, que havien de fer entre el 9 i 11 de juny. Des d'aquest dissabte passat s'han afegit al servei de neteja viària de Vilafranca 2 vehicles amb aigua a pressió tractada amb hipoclòrit sòdic. El Covid-19 ens ha capgirat la vida a tots i hem hagut d'aprendre a viure confinats i sortint molt poc de casa. Un grup de persones i empreses de Vilafranca s'han organitzat per imprimir equips de protecció individual, els EPI, amb impressores 3D. I no gaire lluny del restaurant Casanova, al terme municipal dels Monjos, també es fabriquen bates rebutjables per sanitaris i per tot el personal que ho necessiti. I jo crec que el més positiu ha sigut que la solidaritat i el suport que hem arribat a rebre, tant jo a nivell personal com a nivell professional, ha sigut sorprenent. Sempre penses que la gent serà solidària. A nivell personal ja saps que la família t'estima. Però quan ho notes tan de prop, et cuiden tant, et sents tan estimat, és com un xute de... Ostres, estic fatal, però que bé, no? Recordo aquell fatídic divendres 13 de març, no? On ens va canviar tot de cop, i com a la setmana següent, doncs, molta gent va intentar ajudar en el possible. Jo, mira, recordo que en el nostre cas, doncs, que distribuïm productes per tallers de carrosseria o de pintura, doncs vam agafar tots els guants que teníem, vam agafar totes les ulleres de protecció, bates d'aquestes que utilitzen els pintors, ulleres, algunes mascaretes, perquè no n'hi havien, i ho vam portar tot a l'hospital corrents, no? En moments xungos la societat ha reaccionat, cosa que el govern no ha fet. I la societat ha fet mascaretes, ha fet trajes, ha fet el que ha sigut, ho ha fet la societat, a nivell espontani, anònim i sense demanar res a canvi. Cosa que l'Estat no ha fet. Nosaltres també vam fer una mica entre les policies locals del voltant, amb Mossos d'Esquadra, fins i tot amb bombers, doncs anar a les residències, als hospitals, a segons quina hora, a les 8 de la tarda, a donar-los el recolzament. Veies allà una emoció per part de la gent que en aquell moment se sentia reconfortada perquè s'estava doncs, animant, no? I tot això va ser, ara a tot el passat, és bèstia, és molt bèstia i molt xulo a la vegada, no?
és la capacitat d'aprenentatge, la capacitat de reinventar-nos, la capacitat de fer possible l'impossible, de qüestionar-ho tot, d'aprendre dels encerts, però també dels errors, del que en aquesta pandèmia el que valia per avui, per demà ja era totalment diferent i, per tant, doncs un aprenentatge continu a unes marxes i a una velocitat que mai ens haguéssim imaginat ningú en cap àmbit. O sigui que ha sigut molt intens. Els professionals hem estat a l'alçada de les circumstàncies, ens hem adaptat, hem estat treballant en situacions de moltíssima pressió, sense perdre la sensibilitat i la humanitat i l'apropament i l'acompanyament que tenim amb els pacients. I crec que això és molt positiu, no? Perquè ha estat com un hacke a la situació i la resposta ha estat, bueno, fantàstica, no? perquè tots hem estat allà sumant esforços i forces per poder sortir com més aviat millor, no? de la situació que estem vivint. Crec que d'aquí uns anys, quan ens ho mirem, i espero que tot s'hagi solucionat, doncs direm que, ostres, que vam passar una època que ens van haver de prohibir llibertats. I, ostres, doncs, aprens que al final, doncs, ostres, potser valores algunes coses que a vegades al dia a dia no les valorem, i ara valores, ostres, poder sortir a fer un cafè, doncs una cosa que és supergratificant. Bueno, prioritzar realment de les coses que més importen, no? Que són els teus, el teu entorn familiar, la teva família, veure que realment aquí et dones compte si realment estàs per ells al 100%, no? Perquè normalment quan tu ja et dediques a una cosa, en el cas de l'esport, que és molt exigent, on no tens tantes hores d'oci o tantes hores a dedicar-li al teu entorn familiar, doncs això et veus en compte de que pot passar una cosa així forta, no? Perquè de cop t'hagis de donar compte de que realment és important, no? La família. Veure que, doncs, que s'han de valorar més les coses perquè poden canviar d'un dia per l'altre, totalment. Ningú s'ho esperava, això, al març, i va passar. Llavors, doncs, que quan les coses es tenen, com per exemple fins al març, doncs, podíem anar de viatge, podíem sortir a sopar com volíem, doncs que s'han de valorar més perquè no sempre hi ha la sort de tenir-les. Descobrirem la importància de les coses senzilles i de la vida i del poder estar fora i gaudir i que ens toqui l'aire i que ens toqui el sol, que a mi ja em tocava, però que he viscut gent que ha fet el confinament en pisos molt petits, que no podia ni sortir un balconet pràcticament, i això doncs ha de ser molt dur. Estàvem acostumats a fer l'ofici d'una forma i veiem que l'ofici, doncs, potser no l'hem de fer tal com el fèiem fins ara. Positiu vol dir que el fabricar menjar per vendre'l fora del restaurant, doncs, ens ha fet veure que és una possibilitat de negoci que la podem continuar fent. Que, de fet, la continuarem fent perquè ens hem quedat una parada del mercat de la carn per despatxar menjar cuinat, per exemple. Llavors, a nivell personal, jo he sigut poder un dels... Parlo per mi, eh? Un dels millors anys que he pogut gaudir de la família quan hi havia el confinament, fer coses amb la canalla que no havia fet mai. Posar-nos al dia el tema de les webs i inclús adaptar-nos al poder vendre online o per telèfon o per WhatsApp, portar-ho a casa, totes aquestes coses que ja existien i que nosaltres no fèiem, I ens ha ajudat a posar-nos una miqueta al dia, no? A veure que això està aquí, que hem d'entrar i que ens hem de posar les piles, no? A vegades parla, no?, de reinventeu-vos, no?, trobeu fórmules, però clar, hi ha activitats que la seva naturalesa és una. La reinvenció arriba fins on arriba, no? I clar, ens hem vist molt aturats i portem molts mesos, doncs, amb molt poca activitat. Amb el Festival Hivernacle hem tingut dues anul·lacions. Una va ser quan havia de ser el festival al març i l'altra va ser ara que s'havia ajornat i també ens van tornar a tancar tota la cultura. D'experiències positives en aquest aspecte és complicat perquè van ser els dos sustos més forts. El primer va ser el més fort de tots i el segon, com que ja ens havia passat un cop, tot i que ja teníem les plantes i tota la producció artística dins de l'auditori i tot, ja no ens va venir tant de nou perquè ja havíem tingut la patacada forta del primer. És que ha sigut com un reciclatge, no? L'estar sol, el tenir que mirar molt més les despeses, els clients, com es tenia que fer, doncs bé, m'ha servit moltíssim
per reciclar-me i per mirar-me aspectes de l'empresa que possiblement amb el dia a dia abans de la pandèmia no ho feia, no? Que hem descobert l'era digital, no? Ja hi érem, però l'hem com més que descobert, hem aprofundit l'era digital i considero que hi haurà, per exemple, a partir d'ara moltes reunions telemàtiques que es perpetuaran en un futur, no? A vegades que havíem d'anar tots a Barcelona per una reunió o determinades formacions, s'agilitza molt tant a nivell de temps com a nivell econòmic com a tots nivells. Vam entrar en un túnel que en un moment donat era un túnel fosc i que ara a poc a poc anem veient el final i fins i tot s'obrirà i ens donarà una màxima esplendor. Segons publica aquest divendres el setmanari El 3 de 8, dels 111 residents del centre Ricard Fortuny, 18 estan contagiats i s'ha hagut de lamentar la mort d'una persona que prèviament estava a la unitat d'atenció de final de vida. A finals de la setmana passada es confirmava la decisió de la Comissió de Fires de Maig de Vilafranca de suspendre l'edició d'aquest 2020, que estava prevista pels propers 15, 16 i 17 de maig. Com a molts altres punts del país, les residències de gent gran de la comarca també han registrat ja des de la setmana passada casos de residents i treballadors afectats per Covid-19. Des de la setmana passada, els treballadors dels sectors no essencials, com el de la construcció, poden reprendre la seva activitat seguint les recomanacions de seguretat que el Ministeri de Sanitat ha marcat per reincorporar-se al món laboral. Dijous vam viure una típica jornada de Sant Jordi que, malgrat tot, va permetre la venda de llibres i roses sovint, o majoritàriament de manera virtual. El nombre de persones afectades per expedients de regulació d'ocupació temporals a l'Alt Penedès des del 22 de març al 23 d'abril se situen 9.115 treballadors. Des d'aquest diumenge a primera hora del matí, els nens i nenes han pogut tornar a sortir al carrer. La crisi de la Covid-19 ha afectat a molts sectors, però l'aturada obligada de la mobilitat i de moltes indústries ha beneficiat el medi ambient. Els professionals de l'atenció primària, com tot el sistema sanitari, han hagut d'afrontar canvis importants en la seva manera de treballar des de la irrupció del coronavirus. Però et fa sentir molt petit, molt vulnerable, més que molt petit, saps? És a dir, tota aquesta... Tu et sembla que tu ets una dona forta i tu... I de cop t'adones que un bitxet així et deixa en un cul de llit sense saber massa bé, trobant-te molt malament, depenent de tothom, i això et canvia. Et canvia molt. I aquesta sensació... Jo no havia estat mai en un hospital, afortunadament, i m'he estrenat per la porta gran, sense visites, sense ningú, sense objectes, no, saps? Però ja ho he viscut amb molta por. Que el Covid ha canviat, no? a tota persona. Ha sigut una cosa molt important i jo crec que sí, que ha canviat a veure les coses més tranquil·lament i disfrutar més del moment. Fins ara estàvem tots molt acostumats a tenir-ho tot molt planificat, tot molt calculat. Tu ja sabies doncs, els teus projectes vitals professionals o personals cap on anaven, cap on els volies encarrilar i més o menys et podies sortir del guió, però relativament poc. No? En canvi, ara els tempos els marca el Covid, els plans saps que els fas però que potser els has de desfer i és improvisar d'alguna manera o saber ser més flexible. La vida ens ha canviat perquè ara poder tenim més por a altres coses. Ens han fet posar mascareta, que era una cosa que veiem llunyana, per exemple. Per tant, doncs, és el problema doncs, de que et vinguin una malaltia i et desteroti el nostre dia a dia i les coses més normals que fèiem. Jo crec que li ha canviat la vida el Covid a tothom, perquè bueno, ningú s'esperava això, i aquesta incertesa i por al davant, de, bueno, com, i ara també, però al març sobretot, de dir bueno, no sabem què passarà, doncs ha canviat en el sentit de valorar més les coses, és el que he dit. Jo ara, si surto a sopar un dia, doncs és com... Bueno, doncs abans no ho podia fer, durant uns mesos no ho he pogut fer ni veure els meus amics i ara doncs sí que puc i es valora més del que ho valorava abans. La vida me l'ha canviada que no em puc relacionar personalment amb els amics, amb la família, i això doncs ens costa molt, i més amb la cultura, amb la nostra cultura, la nostra manera de ser que tenim, que suposo, bé, sempre diem que som mediterrans però, o llatins, no? Però al final això crec que ha passat a nivell mundial.
molt, sobretot he reduït força o molt el que són les meves relacions personals i socials. Penso que això ho hem fet tot, no? Tots ens ho demanaven els polítics, els experts, els epidemiòlegs, i considero que així ho hem fet. I si abans doncs, trobaves amb una colla, amb un grup d'amics o fins i tot amb la família, et fies abraçades i dos petons, i això s'ha acabat. A mi m'ha suposat treballar més. O sigui, jo cada dia tenia que anar a l'empresa igualment, i treballar entre setmana i caps de setmana. I després m'ha canviat la vida, que he tingut que deixar de fer moltes coses, no? Amb el lleure, per exemple, no? Estar amb els amics... Jo sóc molt tocó, m'agrada molt donar petons, donar la mà, i tot això em va costar acostumar-m'hi. Bueno, a tothom, eh? Aquí no li ha canviat la vida, perquè és que ens ha canviat a tots. Però sí que ha canviat a la meva part personal. No sé, crec que he tingut més temps, tot i que no he parat de treballar, perquè nosaltres, amb la nostra professió, no hem tingut aquestes restriccions de confinament, d'aïllament, perquè hem estat actius, però sí que m'ha fet molt reflexionar en moltes coses, no? Que a vegades, no, pues bueno, amb el ritme de vida que portem, no et pares, no? A pensar. M'ha canviat des del punt de vista de que has de portar mascareta, que has de fer una sèrie de coses i que has de mirar molt per la meva salut i per la salut dels que estan a prop meu. Això és el que més m'ha canviat. M'ha canviat a nivell professional perquè, bueno, portem molts mesos amb molt poca activitat, amb una activitat molt diferent. També la relació amb la resta de persones, no, fora del meu entorn més tancat, doncs s'ha vist molt disminuïda. Però aquest Covid m'ha canviat en el sentit de ser més pragmàtica, més pràctica, no? A saber quedar-me amb el que realment m'aporta coses positives i quedar-me una mica més al marge de les que no tant. A prioritzar, no? M'ha ensenyat a prioritzar. I sí que és cert que vull viure millor. Vull tenir la meva feina, la meva família i dedicar-me, pues, a ajudar a tot el que pugui, però sense obsessionar-me. O sigui... Jo acostumo a viatjar cada, més o menys cada setmana sí, setmana no, doncs viatjo amb alguna delegació a Espanya o a fora, i ara mateix no ho estic fent. M'ha canviat fins i tot en positiu. Tinc més temps, acabo més d'hora, la conciliació familiar tan desitjada a nivell europeu i a millorar d'horaris, ara mateix l'estic portant a terme i, per tant, jo diria que això ha anat a millor. Pues mira, a mi personalment que l'he passat, tenint a casa un asimptomàtic, tot i que a la peluqueria ho teníem tot sempre supercontrolat, m'ha canviat en donar molt més valor a la salut, que jo ja n'hi donava molta, eh? Però al pensar que realment... el més important és estar bé, tenir salut per poder estar bé pels demés, jo penso que és el que a mi li dono importància. Que positiu, poca cosa. Positiu, negatiu, m'ha canviat la vida totalment, totalment. No confio, ja no confiava en el seu dia, en els governants que hi hagin, i ara encara menys, encara menys. Aquest cap de setmana ha estat el primer des de mitjans de març en què es podia sortir al carrer a practicar activitat esportiva, principalment caminar, córrer o anar en bicicleta. Les perruqueries són un dels negocis que han pogut obrir també aquest dilluns les seves portes després de 7 setmanes tancades. La situació de confinament provocada per la crisi sanitària de la Covid-19 ha comportat una altra manera de fer les reunions institucionals a l'Ajuntament. Els efectes al món laboral de la pandèmia del coronavirus són notables. Les dades d'atur del mes d'abril així ho corroboren. El dilluns 27 d'abril va arrencar l'Estudi Nacional Epidemiològic de la Infecció per Covid-19 dissenyat pel Ministeri de Sanitat i l'Institut de Salut Carlos III. 2 mesos després de l'inici de l'estat d'alarma i el període de confinament per la Covid-19, l'Ajuntament de la Vila ha fet un primer balanç sobre el pla de xoc de contenció social que ha desplegat en aquesta fase de la pandèmia. Un cop confirmat el pas a la fase 1 del desconfinament, aquest dilluns s'han pogut reprendre els actes de culte, si bé amb restriccions i mesures de seguretat. Aquest matí de dilluns hi havia força ambient als carrers del centre de Vilafranca en el que és el primer dia de fase 1. Segons un càlcul aproximat, unes 2.500 persones van anar a comprar aquest dissabte al mercat no sedentari de Vilafranca. Aquest dimarts s'ha celebrat un segon ple ordinari de forma telemàtica en aquest mes de maig. En el primer es va prendre un acord entre totes les forces polítiques per plantejar un pla de xoc. Ni se n'ha comunicat aquest matí oficialment al govern de l'Estat la seva decisió de tancar la planta de Barcelona, el que comportarà l'acomiadament d'unes 3.000 persones.
Després de 2 mesos i mig sense activitat a l'interior de les sales, els restaurants de la vila s'estan preparant per a partir de dilluns recuperar part de la seva activitat habitual. L'Alt Penedès i el Garraf, juntament amb la Catalunya Central i Girona, però no Lleida, passaran aquest proper dilluns 1 de juny a la fase 2 de l'esconfinament. Jo estic trobant molt a faltar els concerts, la música, perquè el teatre, he anat al teatre, he pogut viure l'experiència, que és una, però la cosa d'un concert amb molta gent i el que es viu allà, això sí que ho he trobat molt a faltar. Per part meva, que estigués obert la vessant social i concretament els balls i les discoteques. Els sopars amb amics, el poder anar a donar un tomb per la platja, per la muntanya amb amics, els dinars amb família... No poder estar amb els amics i família. Això ho porto molt malament. I sobretot els castells. Jo soc casteller des de fa molts anys i un any sense poder anar a les places, sense gaudir de la Festa Major de Vilafranca, sense poder anar a l'Arbós, a la Bisbal, amb aquelles colorades, trobar-se amb els amics, anar a esmorzar... Bueno, tot això ho he trobat a faltar moltíssim. M'he sentit molt enyorada. Molt enyorada d'abraçades, molt enyorada d'amics, de família, del contacte social. És no poder fer la teva vida diària, no? Sobretot el no poder entrenar, el no fer el teu plàning d'entrenament, llevar-te, anar a entrenar, a l'aigua, després al gimnàs... Tota aquesta rutina que estem acostumats a fer, això lògicament s'ha trobat molt a faltar, no? Les relacions socials. Sí que podíem fer videotrucades i veure'ns per el mòbil i tal, però no és el mateix. Que al final ens acostumem, no? Però trobes a faltar el que és la mobilitat i el que és el dia a dia d'estar amb gent. Jo sóc molt, molt carinyosa i a vegades, sense voler, jo anava com a abraçar una miqueta o fer algun petó, però veies les persones una miqueta que es tiraven enrere. Aquesta fredor, a mi m'ha... Però bueno, evidentment ens hi hem d'adaptar. Sobretot en la primera onada, sens dubte, la família. Eren jornades que fèiem maratonianes d'estar... de sol a sol a l'hospital i marxar de casa amb les criatures dormint, tornar que pràcticament ja se n'anaven altra vegada al llit, tenir la sensació que et perdies moltes coses a nivell familiar. Quan va començar tot, jo la meva filla es va quedar amb el seu pare per una qüestió de seguretat, perquè no sabíem, jo qualsevol dia portaria el virus a casa, no? I això és el que més dur m'ha estat, perquè he estat quasi 2 mesos sense poder ni tenir un contacte, no? La veiem als vídeos... Però això és el pitjor que he passat, sens dubte, ha estat això, no poder estar amb la meva filla. Mai a la vida havia estat tant de temps sense poder tenir-la una mica a prop, tot i que no ens podem abraçar, no? Però de tenir-la a prop meu, això ha estat... M'emociono, si parlo d'això. Jo soc molt petoner, soc d'abraçar-me, tot això, a més a casa, doncs tinc una persona sanitària que m'ha prohibit tot. I ho ha prohibit perquè sé que és positiu. Però que, clar, ha sigut molt més restrictiu del que jo hagués fet. Les escoles de primària de la vila han reobert aquesta setmana les seves portes en les condicions que estableix el pla de reobertura de centres educatius del departament. La progressiva tornada a la normalitat també té el seu vessant cultural amb la reobertura d'espais. Aquest estiu, aquest lligam entre veïns i veïnes serà difícil que es pugui establir de la forma habitual i les festes majors no seran el mateix. Ara per ara, els hospitals de l'Alt Penedès i Garraf compten amb 2 positius per coronavirus que previsiblement seran donats d'alta en les properes hores. Els administradors de la Festa Major, acompanyats de l'alcalde de Vilafranca, oferien ahir a la tarda una roda de premsa a l'edifici de l'Enològica per tal d'explicar com s'està preparant l'edició d'aquest 2020. Amb aquesta festa, Vilafranca celebrava el Dia Internacional de la Música, però aquest any es va decidir canviar el format a causa de la situació sanitària per la Covid-19. I fer 3 punts amb un sol grup tocant integrat per professors. Els Verds treballen amb la idea de reemprendre l'activitat castellera aquest juliol amb assaigs de tota la colla, però grupals. El director del Consell Regulador de la DO Penedès, Francesc Olivella, ha explicat que la crisi de la Covid-19 els ha afectat de manera contundent. Les sales d'estudi ofereixen el servei d'horari ampliat que habitualment s'habilita en aquest període. La Casa Miguet i l'Escavi tornen a oferir aquest servei d'estudi lliure. Suposo que la imatge més xocant ha sigut com la buidor, no? Els espais buits, les ciutats buides, no? Era com molt xocant, no? Recordo també molt quan vaig sortir, jo vaig estar bastant tancada amb la meva filla petita
I quan em portaven les coses, i el primer dia que vaig sortir jo sola, vaig veure també una Vilafranca sense nens. Això em va xocar molt, no? I els auditoris buits, els festivals buits, tot tancat, tot. Un any complicat, però que s'ha de remuntar d'alguna manera. Quan per fi tornem i veig persianes amunt i començo a veure vida pel carrer, em quedo amb aquesta imatge, amb tornar a la petita normalitat o la nova normalitat. Jo em quedo amb les reunions, que és la imatge que a través de l'Acadèmia d'Estavins, perquè a mi aquest any no vam poder dur a terme el Bijaç, tot el sector cultural, tot els cellers que tenien ganes de fer alguna cosa, de demostrar que estem vius, que seguim estant aquí, però al final, doncs, tot i que teníem diferents formats, doncs vam decidir no fer-ho perquè el Bijaç mereix tenir un gran format. Jo crec que la més frapant són els carrers buits. Els primers dies, quan jo encara treballava, a finals de març, que ja estàvem confinats, anar des de l'Inglada via la carretera de Sant Martí fins a la Girada i no creuar-me a ningú, ni un cotxe, ni una persona. A mi és una imatge que em va impactar d'una manera. Miraves a dreta, a esquerra, esperant algú sortirà d'algun lloc. Ningú, ningú. Quan sortia Barcelona, Nova York, París, tot desert, sense ningú, la Diagonal, sense cap cotxe, això realment és una cosa que tornarem a veure, que costarà tornar a veure, espero. Em frapava molt veure com la naturalesa va tenir la capacitat de recuperar el seu espai. No veies dofins nedant arran de costa, vam veure animals salvatges per determinades ciutats arreu del món, eh? Vull dir que el fet que ens haguem confinat, doncs, ha fet un bé al planeta i penso que és una part molt positiva. La primavera ha estat més primavera que mai, perquè he vist tantes flors, perquè no ha fet interferència, no?, al ser humà. I llavors, veure això, per mi, jo vull aquesta imatge. Amb el que vau retransmetre la imatge de la vinya totalment assolada pel míldio, i per altra banda, doncs, amb les imatges de missatges i tal, que els meus companys estaven ingressats pel Covid. Quan vam veure, doncs, que a nivell de la Xina estaven construint aquells hospitals que en una setmana feien uns hospitals de milers de, per atendre milers de persones, vam dir, compte, que això potser és més gros de lo que ens estan explicant. L'aplaudiment i el recolzament per la gent que ha estat a primera línia, sanitaris, serveis bàsics. Quan al principi, bueno, al principi de, o sigui, al març i a l'abril, que la gent sortia als balcons, doncs ja fos a tocar un instrument, com a cantar o aplaudir els metges, per exemple. La solidaritat que es mostrava en aquests moments. Veure, doncs, aquests carrers deserts, no? I sobretot veure les imatges dures, no?, d'aquests sanitaris al peu del canyó, allà lluitant cada dia per tirar endavant i exposar-se ells a la seva pròpia vida, no? I jo crec que aquestes dues imatges són les que més m'han impactat a mi. Jo em quedo amb el dia que van venir els bombers, quan tot es va acabar, que van venir els bombers amb les sirenes engegades, aplaudint-nos, però no ens aplaudien els treballadors, aplaudien a les senyores que estaven a la residència, perquè són, per mi, us ho prometo, són les campiones de tot aquest mogollon que hi ha hagut de feina. Tot elles han sigut les que han lluitat com ningú. Penseu que són la seva última recta de la vida, estan al final de la seva vida, i els tenim tancats com si estiguessin complint una condemna de no sabem què. Em quedo amb la mascareta. Sí, la mascareta per mi és la imatge del 2020. La vinya afronta la campanya més difícil des de que hi ha registres de presència del míldio a les vinyes. Des de dilluns es podrà seguir Penedès Televisió en alta definició. Més de 40.000 alumnes, un 10% més que l'any passat, fan des d'avui fins divendres les proves de la selectivitat. L'evolució de la situació sanitària i la impossibilitat de complir amb l'objectiu bàsic del Bijaç han fet que es decidís cancel·lar definitivament l'edició 2020 de l'esdeveniment. Durant el confinament es van haver d'anul·lar totes les visites presencials no urgents i tota l'activitat no Covid per garantir les mesures de seguretat regulades per les autoritats sanitàries. L'actual situació sanitària i la impossibilitat d'assegurar que no hi hagi grans aglomeracions han acabat fent que els organitzadors de la festa cancel·lin l'edició d'aquest 2020. Després que durant la darrera setmana s'ha començat a enregistrar aquest programa Magazine de Penedès Televisió, aquesta tarda se'n farà la primera emissió a partir de 3:45 de la tarda. En aquestes darreres setmanes s'han posat ja 5 denúncies a persones que de manera reiterativa s'han negat a posar-se la mascareta quan se'ls ha requerit.
La identificació del producte amb el seu origen i unes majors exigències qualitatives són els elements que més destaquen del pla estratègic. Aquest octubre no hi haurà concurs de Castells de Tarragona i tampoc a finals de setembre es farà l'edició de Torredembarra. Des d'avui ja els ciutadans poden adquirir els vilafrancs. Es reforçaran els serveis de bus express que connecten Vilafranca i Sant Sadurní amb Barcelona durant l'afectació per obres de la línia R4 de Rodalies. Sota el lema Càritas no tanca i amb la col·laboració dels voluntaris i voluntàries, ha seguit donant servei a les persones més necessitades. Amb el Departament d'Agricultura s'ha assolit un bon acord posant a disposició un pressupost important per fer front a les afectacions del míldiu. Al programa Diàlegs amb l'alcalde de Penedès Televisió, Pere Regull ha donat a conèixer l'última hora del protocol que s'establirà aquestes properes setmanes durant la verema per evitar... El pitjor moment, quan el gestor, la primera vegada, em va dir que no podràs obrir. I jo pensava, què vol dir que no podré obrir? Que no podré treballar? I em va costar molt assimilar el fet de no poder treballar. Dius, què collons foto ara jo? Els pitjors moments és quan algun familiar o conegut hem sabut de la pèrdua d'algú proper. De no saber què està passant, de preocupar-te per la gent que ho està passant malament, no? D'aquests números que anaven com creixent. Jo penso que el pitjor és això, no? Aquests números de gent que es moria i que s'està morint encara i que són allò com números, no? I que penses, no, si analitzes que allò és cada persona, cada família... És molt dur. Penso que el pitjor són aquests números tan bèsties. Que és un tema que no se li dona gaire importància i ho trobo molt dramàtic, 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 com la gent gran o gent coneguda ha anat morint. Per mi és el més greu que hem tingut. Potser és el moment de la collita en veure que ja no hi havia res a fer i que tot estava sec. I que el que calia era passar pàgina i començar un any de nou, perquè va ser terrible. Quan vaig saber que tenia pneumonia bilateral i que havia d'ingressar a l'hospital. Aquest va ser el pitjor moment. Nosaltres hem identificat, potser, 15-16 vegades la mateixa persona no obeint el confinament. Passàvem a la disposició judicial perquè enteníem que això ja era una desobediència que transcendia de la purament infracció administrativa. I el dia següent estava al carrer. Això a vegades és frustrant. Ja no només això, sinó moltes més coses que podríem aprofundir molt més si no toca. Però sí, veure aquesta persona que se li enfot i que a sobre se surt en la seva i que continua al carrer, doncs eren moments una mica així frustrants des del punt de vista policial. Però al principi, quan no saps a què t'estàs enfrontant, això jo crec que va ser el pitjor moment, perquè ja va generar moltes inseguretats, no sabíem què, no teníem EPIs, no, qualsevol persona podria ser un portador, no, de la malaltia, i jo crec que aquest serà el pitjor moment. I quan ja va ser aquell mateix dilluns que van començar a arribar un darrere l'altre els pacients greus, amb aquelles radiografies que havies vist prèviament per la tele o havies vist en els mitjans, i deies, això és real, i amb aquest ritme d'entrada en pocs dies col·lapsarem, allà vam patir moltíssim. Va ser els 3 dies claus o duríssims. El moment que et diuen que aquests jocs es cancel·len, no?, a nivell professional, de veure que aquest objectiu importantíssim d'aquesta temporada se te'n va de davant, i sobretot també, una altra part important, quan els teus familiars més directes, els pobres, han tingut aquesta mala sort d'estar infectats i no poder-ne sortir-ne. Ens va dir que li quedaven 5 mesos de vida i llavors viure això en ple confinament ha estat dur. Vam tenir la sort que el vam poder despedir, però clar, em quedo també amb aquella imatge de saludant-lo des del balcó... difícil. La veritat és que totes aquelles persones que han tingut familiars malalts i que el fet de no poder-nos relacionar, abraçar, despedir, ha estat bastant dur. El pitjor moment és quan ens van dir que no podíem fer al març el festival perquè hi havia un virus que s'estava escampant molt, i és quan no entens res, és el moment més incert, perquè després, a poc a poc, ja ho vas entenent i et van... La gent del teu entorn ja et va dient, segurament no ho podreu fer, perquè tu encara en aquell moment penses que és una cosa que potser es pot salvar, però vam veure que no. Quan et pensaves que quedaven 5 dies per ja poder tornar a sortir i mínimament tornar a la normalitat, i veies que els números no anaven cap a millor, i deies, bueno, doncs seran 15 dies més, i sí, passaven 2 o 3 dies i deien 15 dies més. I només ho posposaven més, i deies, bueno, i quan acabarà això? I no veies el final. Arribar als camps i ser, doncs, 4 persones que justes ens hem de designar autoresponsabilitat per entrar i que som aquí en família.
en família, una cosa molt trista, molt, que l'esport ha de ser vida i no, esbarjo, doncs, està, haver de competir actualment com estem competint a porta tancada, és una imatge de molt de tristesa. El pitjor moment és quan realment vèiem al principi que no sabíem què estava passant, aquest caos, aquest desengel, que no sabíem exactament què estàvem vivint al món, que semblava que estiguéssim vivint una pel·lícula surrealista. O sigui, hi havia moments que et paraves i deies, no, això no pot estar passant. Però realment, al moment, deies, és que està passant. I va ser quan la meva mare es va haver de tancar a casa, no podia tenir contacte a l'exterior i jo ara cada dia li portava el menjar i no podia passar de la porta. I no la podia abraçar ni fer-li cap petó i era l'única persona amb qui podia estar en contacte. Aquestes setmanes, aquests mesos, per mi van ser molt durs i potser va ser el que a mi m'ha afectat més. No? Les desoladores notícies i els índexs de mortalitat que vèiem, no?, per la televisió, que escoltàvem a la ràdio i a tota la premsa en general, fins i tot hi havia com pànic haver d'anar a l'hospital, al CAP o qualsevol centre sanitari per una altra qüestió, per petita que fos. No, no, no s'ha cuidat el món de les residències i han estat la gent més tocada i aquesta gent gran que encara li quedava molts anys per viure i ha patit tant, per mi aquest ha sigut el pitjor moment. Es morien sols, no? Com si diguéssim, amb cap dels seus familiars. Van fer viramades en extremis, que es poguessin despedir, tu estàs allà, estàs donant la mà a una senyora que la senyora ni reconeix perquè vas amb uns epis que no et saben ni qui ets, no? I aquests ulls de por, clar, és que t'estàs morint sol. Això ha sigut molt dur. Ens morim? Valen, és llei de vida. Però les condicions com ens hem mort no són justes. I llavors jo penso que en una següent pandèmia que hi hagi, això ho hem de plantejar. Si realment hi haurà morts perquè n'hi hauran, pensem com volem que es morin. Entre dimecres i dijous d'aquesta setmana ha començat la barema de les varietats primerenques, com són el moscat de Frontinyan, el xarrer... A Catalunya, en els darrers dies, s'han realitzat 8.275 PCR en els cribatges massius. Aquest dijous s'ha sabut que el principal comprador de raïm per elaborar cava, Freixenet, pagarà el mateix preu per quilo de raïm que l'any passat. L'informe de seguiment de la pandèmia del coronavirus assenyala un increment de casos a les dues comarques. Des d'aquest dissabte passat i fins al 30 d'agost, festivitat de Sant Fèlix, té lloc a la Basílica de Santa Maria, la Novena i el Cant dels Goigs. Aquest any, a causa de la situació sanitària, la Comissió de la Barema ha establert un protocol especial per evitar el contagi del coronavirus. Aquest any, tot el que té a veure amb la Festa Major de Vilafranca és diferent. De fet, ja ho ha estat des del passat mes de març, quan hi va haver el confinament. Malgrat haver-se suspès les cercaviles i processons de la Festa Major de Vilafranca, alguns membres de diferents valls populars han decidit ser. Els administradors i administradores de la Festa Major de Vilafranca 2020 han cedit l'honor d'encendre la tronada a professionals de diferents col·lectius que han estat i continuen estant a la primera línia de la lluita contra la pandèmia de coronavirus. Des de diumenge, pels carrers de Vilafranca i seguint el recorregut de la cercavila, es poden veure les pintures de 23 artistes. Exceptuant les tronades aèries, la resta d'actes simbòlics de la Festa Major de Vilafranca en l'any del coronavirus s'han celebrat dins de l'església, amb limitació d'entrada i emissió per Penedès Televisió. Aquest 31 d'agost, la imatge que presentava la plaça Jaume I era totalment inusual. N'hi ha molts, però jo em quedaria amb els dinars i els sopars que fèiem a casa amb els nostres dos fills, no? Perquè ja comencen, un té 18, l'altre 23, i el fet de tenir-los a casa i fer, doncs, cada dijous fèiem el Vilatapa, o fèiem la Nit Blanca, o fèiem algun sopar així una mica temàtic, mira, són moments que un se'ls queda en el record. Vaig fer totes les manualitats del món possibles, no? I em vaig empassar tots els programes del Super 3, i en aquest sentit sí que hi va haver com moments, doncs, molt bonics amb la meva filla, no?, de poder compartir moltes més estones i... A nivell professional va ser el dia que vaig tornar a la feina, perquè la rebuda va ser una meravella. M'havien deixat notes a la taula... Bueno, va ser preciosa la rebuda i veure que l'equip feia una pinya. Aquest va ser un moment molt dolç. I a nivell personal, el dia que vaig poder tornar a veure els meus nets, que els enyorava molt. Ens traiem tots els epis, no? Una senyora va passar al metge i la senyora li va fer el comentari dient, el metge va preguntar com està, com es troba, i ella va dir, jo ara estic bé, dic, ara estic molt contenta perquè les noies ja han tornat. I el metge diu, ah, i qui hi havia fins ara? Ah, hi havia uns astronautes, ens cuidaven molt bé
perquè ens vestien, ens arreglaven, ens portaven el menjar, però no hi havia les noies que nosaltres volíem. No? De fet, érem nosaltres sota els EPIs, no? Però bueno, això també va ser divertit. Jo, la meva experiència personal amb la família ha sigut fantàstica. He fet coses amb la canalla que no havia fet mai, que no havia pogut descobrir, i amb tranquil·litat, perquè una cosa és fer vacances, però en les vacances sempre vols fer moltes coses. I amb aquestes restriccions sabies que o estaves a casa i estaves a casa. I a partir d'allà havies de passar-t'ho bé amb la família. És quan aquells pacients, que n'hi va haver uns quants per sort, que havien estat setmanes i setmanes ingressats, que havien estat molt greus, que havien estat intubats o havien estat a la UCI, i finalment podien marxar d'alta, la mirada de platòrica del pacient, dels professionals, aquells aplaudiments o el fer-los el passadís, això no es paga amb diners, està clar. La resposta de la gent, en aquest cas, de la gent que composa la policia local, des dels uniformats, els administratius, el personal de neteja, la gent d'operaris de grues, tothom es va mostrar des d'un primer moment, per la feina. Després d'estar tancat tant de temps, poder sortir i fer aquests concerts ha sigut molt agraït, sobretot pel públic, i veus la gent que també ho valora més. I... Un, tornar a treballar, perquè és la nostra via, la nostra vàlvula, sobretot si el que fas t'agrada. I l'altre, doncs, descobrir nous veïns que no coneixia i que arrel d'aquest confinament ens hem fet amics. El retrobament amb la meva germana, que en el moment que ens van confinar estava al Brasil, i vam estar patint molt fins l'últim moment quan va poder entrar al país, no? Ja vam tenir una bona notícia, però quan ens vam tornar a veure, ostres, va ser un moment molt especial. Quan s'entrenava, ser com el primer dia que vas al col·le quan ets petit, dius, ostres, que no tu, i de cop i volta et diuen, doncs ara hem de començar a entrenar perquè podrem d'aquí un mes i mig competir, doncs, ostres, veies que les cares de satisfacció perquè la gent podia sortir a fer esport. Que el sol fet era anar a posar-te un neopreno i anar a entrenar al mar, que et podien deixar hores concretes, doncs ja això va ser un moment molt dolç i molt maco per dir, tornem a tirar endavant, no? Mira, tinc uns veïns que són fantàstics i la veritat és que ens han acompanyat, el meu marit és metge, i quan arribàvem a casa sempre tenien, si feien un pastís, ens donaven un tros per la finestra, ens van gravar un vídeo, no sé, és que saber que no estàs sol, dintre de tot, que no estem sols, hi ha molta gent que hem de també cuidar, no? I que ens envolta molta gent que és fantàstic, no? L'essència del ser humà. Com diu el Víctor Coopers, no hem entrat en un pou, sinó que hem entrat dintre d'un túnel. Aquest túnel comencem a veure la llum i també és molt important que siguem positius, que portem alegria, que intentem fer les coses bé. Si hi ha algú al nostre costat que necessita ajuda, ajudar-lo. I això també ens fa bé a nosaltres. Empreses del Penedès i Garraf van respondre a una enquesta de la patronal sobre com els estava afectant la crisi del coronavirus. Aquest dilluns es fa la primera reunió entre la direcció de l'empresa Robert Bosch i els representants sindicals per donar el tret de sortida al mes de negociació de l'ERO. Els alumnes de Vilafranca i comarca han tornat aquest dilluns presencialment a les aules. En aquesta ocasió, tot i les mesures sanitàries motivades per la pandèmia, es va viure un acte carregat d'emoció. S'ha acordat que al febrer de l'any vinent no hi haurà la popular Rua de Carnaval de Vilafranca. Després d'una primera setmana amb tranquil·litat en l'inici del curs escolar, com era de preveure, s'ha detectat algun cas de Covid-19 a Vilafranca. La tercera edició del Festival del Pensament del Penedès acabava aquest diumenge amb la conferència de Carme Torres i Ramon... Després de dues setmanes d'haver-se iniciat el curs als centres d'ensenyament, ni a la comarca de l'Alt Penedès ni a Vilafranca s'ha hagut de confinar completament cap centre. Ahir al migdia es va donar a conèixer la confirmació de la sentència que inhabilita el president de la Generalitat, Quim Torra, durant un any i mig. No tinc aficions noves, no n'he pogut fer. He anat treballant més o menys i llavors he fet més vida familiar, diguéssim. Bueno, coses que no havia fet mai, passejar amb la família, caminar, conèixer voltants del Penedès que no havia conegut mai. No, durant el confinament jo em vaig concentrar a ocupar el temps de la meva filla i he intentat teletreballar una mica. Jo he treballat moltes més hores i he arribat a casa molt més cansada, és a dir, no he tingut més hores lliures. Sigui el dia que sigui, doncs són dies d'anar a la vinya. Cada dia he anat a la vinya. Sobretot en aquest segon confinament hem pogut doncs, gaudir d'aquests petits moments, d'aquesta vida més slow, de la família,
de l'estar a casa, del poder fer cuinetes. El fet de poder sortir a córrer o en bicicleta, que no feia temps que no ho feia, doncs vaig aprofitar i enganxar-me una miqueta a sortir en bici i a córrer una mica perquè ens doni l'aire una miqueta, que sempre va bé. Pues, bueno, la veritat és que jo he continuat una miqueta amb les meves meditacions, el meu ioga, el meu caminar amb el meu gos. Jo aquest confinament, a part d'activitats juntament amb la meva dona, bueno, a part d'això, jo crec que m'ha servit molt per aprofitar totes aquestes hores, aquest temps que no he pogut disfrutar amb ella, no? Per l'exigència que em demana el món de l'esport. Millores a l'estudi i coses així, però també són coses que m'apassionen. També amb millores amb els videoclips, que n'hem fet ara fa poc un de nou, també, i coses així. Aficions, bueno, la cuina, que feia molts anys que no m'hi posava, sobretot pastisseria i tot això que deixes allà com oblidat, no? Jugar cartes amb uns pares, que com que hi havia tantes hores que no teníem res a fer, doncs vam començar a jugar cartes i encara ho fem, tot i que ja no estiguem del tot confinats. Sí que he fet vídeos, he agafat fotos, he fet vídeos per als aniversaris, per la meva família, per quan celebraven coses que no hem pogut ajuntar-nos, doncs els enviava, no? He perfeccionat la meva cuina, per dir-ho així. Ara cuino molt més, més sofisticat i molt més variat, per dir-ho així. I com alhora buscàvem el moment per fer teletrucades conjuntament amb les famílies, no? Fins i tot vam arribar a fer concursos de mones per Pasqua amb la meva família, jocs amb colles d'amics, no? Penso que hi va haver molta inventiva. Durant el confinament ens havíem de distreure d'alguna manera. Sí que vaig intentar anar-me'n ben lluny, ben lluny, ben lluny, i bueno, intentar desconnectar del món, que és una mica complicat. Tant de la Sala Alguer de Santa Margarida i els Monjos estava oberta al conjunt de la ciutadania i tenia com a lema «Volem un futur al Penedès, amb treball digne, amb indústria». Des d'avui i de moment fins al 30 d'octubre s'apliquen diverses mesures restrictives a Catalunya per frenar els contagis de coronavirus. El Departament de Salut ha començat a distribuir una part dels 3 milions de tests ràpids d'antígens que ha adquirit el centre. Robert Bosch a Castellet encara finalment portes el 30 de novembre de 2021 després dels acords assolits la nit de dijous a divendres. L'informe setmanal que cada dilluns publica el Consorci Sanitari de l'Alt Penedès i Garraf mostra una clara i preocupant tendència a l'alça. Els principals aspectes que comporta aquesta mesura excepcional són el confinament a casa des de les 10 de la nit i fins a les 6 del matí de l'endemà. Pel que he pogut saber, la nostra redacció a la zona del Camp del Roll s'ha produït aquest matí de divendres un dels múltiples escorcolls que ha fet la Guàrdia Civil a Catalunya en una operació. Aquesta mesura va acompanyada també de l'aturada de l'activitat cultural. Teatres, cinemes, museus... Les noves mesures, que s'allargaran de moment 15 dies, passen per un confinament perimetral que restringeix la mobilitat entre municipis els caps de setmana de divendres. Un grup de joves autoanomenats la resistència al nou ordre mundial es va concentrar a la plaça de la Vila divendres a la nit per protestar contra les mesures per frenar el Covid-19. A l'inici de la pandèmia, el laboratori central de Clilab Diagnòstic feia unes 60 PCR al dia. Les eleccions als Estats Units no només generen expectació als ciutadans nord-americans, sinó que tenen repercussió en diversos aspectes a nivell internacional. La primera setmana del vi català ha començat avui, però no ho ha fet de manera presencial, com s'havia previst en un inici, sinó que ho ha hagut de fer amb el seu contingut totalment telemàtic. Divendres i dissabte es va celebrar l'edició d'aquest 2020 de Gran Recapte d'Aliments, que l'Alt Penedès va comptar amb la participació de diferents comerços i voluntaris per informar els ciutadans dels canvis en el funcionament. La restauració, tancada des del divendres 16 d'octubre, torna a obrir a partir d'avui dilluns des de les 6 del matí fins a 2:15 de la nit. Aquesta setmana ja s'ha confirmat que se suspèn definitivament la mitja marató Espirall Vilafranca. A les portes del Black Friday i el Nadal s'ha presentat a l'Enològica la plataforma Vilafranca a prop, al marketplace del comerç local de Vilafranca. Al futur hi veig moltes ganes de viure, moltes, moltes ganes de viure, i crec que tots estem així, amb ganes sense concretar qualsevol cosa, o sigui, no grans projectes ni fer, sinó viure, viure, recuperar abraçades, recuperar poder sortir a passejar on vull, quan vull i amb qui vull. Aquesta sensació de viure, que ara és el que no sentim, no? Que existim, hem existit sempre i seguirem existint, que no ara hem sortit les residències, que fem molta feina i fem una feina molt bonica, que ens tinguin en consideració.
Esperança. Jo veig molta esperança. La vacuna ja hi és. Ja s'ha començat a vacunar en algun país, però també molt de respecte. Encara no l'hem vençuda. Hem de seguir vigilant molt i cuidant molt les mesures de sanitàries que hem de tenir. El que m'agradaria és això, que poguéssim fer, més enllà de, oh, Déu meu, què estem fent, com pagarem les factures i què passarà, quan podré sortir i ser lliure, que féssim com un treball més profund de dir, bueno, val, d'on venim, per què passa tot això, i exigim això, que realment els diners que paguem s'inverteixin doncs, en una salut potent. Tenim les eines, tenim la capacitat, i penso que ens en podrem sortir entre tots, però que això serà complicat si no desmaneguem uns certs hàbits entre el consum, les emissions, i sobretot hem de mirar el medi ambient, que al final és el que ens ha portat el virus i la pandèmia i tot plegat. El desgavell que ens hem convertit l'espècie humana en depredadors del nostre entorn. Miro optimisme. La gent té moltes ganes ja de tirar endavant i optimisme i començar una altra vegada la vida normal i que tot funcioni com estàvem abans. Que l'ofici aquest nostre, el de cuiners, l'haurem de fer doncs, com sigui. Vull dir, haurem de fabricar menjar i vendre'l on convingui, en el restaurant, o en una parada, o jo què sé, vull dir que estem disposats a fer el que convingui, vull dir que ens emmotllarem el que ens toqui, diguéssim. De fet, si mires històricament, sempre després d'una pandèmia o després d'una recessió ha vingut una època expansiva. Jo crec que ens esperen 2 o 3 anys bons, però això sí, hem d'aprendre del passat. Miro endavant i vull veure doncs, el que teníem, simplement el que teníem. Penso que s'ha de ser optimista i tot el que hem passat doncs, ens ha servit d'experiència, però no queda un altre que mirar-ho amb il·lusió i que ens en sortirem i que hi haurà temps millors. Veure tots aquests nanos amb il·lusions de sortir, anar a les seves entitats esportives, passar-s'ho bé, anar a jugar als partits cap de setmana, els seus pares disfrutar. No? Jo vull tornar a viure això, no? Que realment és una part molt bonica i esperem que ràpidament ho tornem a fer. De moment hi veig por i incertesa, però bueno, també veig que al final aquest virus s'erradicarà sí o sí. I quan l'haguem erradicat, doncs veig que potser serem més conscients de que tampoc som invencibles i que en qualsevol moment pot venir un virus i canviar-nos-ho tot. I suposo que haurem après també a gestionar-ho millor per si torna a passar, que pot tornar a passar en qualsevol moment. Que ha sigut una batzegada tan gran que fos que haurem d'aprendre d'això, no? de viure els moments. Haurem de viure els moments, de ser més positiu, de no ficar-nos a coses que a vegades eren absurdes i et feien doncs, trastocar el dia, doncs és mirar endavant i disfrutar dels moments. Penso que el que també hem d'intentar és de ser conscients de viure el moment d'ara, és a dir, el passat ja l'hem viscut, el futur no sabem què ens ve, però sí sabem el que estem vivint en el moment d'ara, el que ser conscient del dia d'avui. M'agradaria moltes coses, però per ser idealista, però penso que hem d'estar molt presents, hem de treballar perquè tinguem després coses que encara siguin millor, però hem de viure molt el present i l'hem de cuidar el present, dedicar-hi temps en el present. No cal coses tan grans com potser hi havia abans, sinó que amb les coses petites és on es pot gaudir més de prop de tot i on podem opinar de les coses realment. Gaudir de les coses petites una mica. Que la gent ha après a col·laborar, a ajudar-se. I això es pot fer a nivell particular i a nivell empresarial. I això no es pot deixar. És a dir, saber ajuntar-se, no amb un fi econòmic, sinó buscant que tu hi guanyis i jo hi guanyi. I això pot ser molt interessant. Al futur veig un port on desitjo anclar el vaixell de càrrega que considero que porto. Porto molt de temps remant en determinats moments amb el vent en contra, d'altres no, la veritat. I m'imagino amarrar el vaixell, com deia, a llogar o tenir un veler i gaudir de la mar en calma i de petites caletes que hi hagi en una illa. M'imagino una illa petitona. Ja en breu arribaran doncs, les vacunes, es podrà començar a vacunar doncs, primer la població de més risc i progressivament doncs, més i més persones. Esperem que tingui l'efectivitat doncs, que es contempla i que, per tant, doncs, aquest virus doncs, pugui ser doncs, ja menys letal, menys intens i, per tant, puguem reemprendre l'activitat el més normal possible
Aviat, esperem-ho tots.